canto per la pau i no la guerra. Però és que aquesta terra plora llàgrimes de sang per la gang. En ruïnes com a Grècia, però ella sempre està elegant. Parlaran de la gang. És el rap de la terra contra la força bruta. Farem que cremi el terra si l'infern s'apropa. Les bales són de goma, exploten crits de culpa. Et volen al seu costat, però després t'insulten. Vull que mi àvia vegi com la llibertat guanya, que porta tota la vida fotuda per Espanya. Primer perdem familiars a l'Ebre enfonsats a l'aigua. Després de l'1 d'octubre plorava i jo l'abraçava. Estic tomant el mur com a Berlín, lluitant per el canvi fins a la fi. Ara ens hem fet amb totes les places, el puny amunt per qui no pot estar a casa. Doncs posar nom a les coses, està clar que les defineix i ens ajuda a entendre-les, però abans ho deia jo en començar, no? Moltes vegades parlem dels joves, els joves que surten als carrers, que es manifesten, que convoquen concentracions, n'informem d'una i ara d'una altra, i qui s'inclou en aquest concepte de joves? Com són aquests joves que s'indignen, que participen, que es manifesten? Ens acompanya el Carles Anton Gibert, el Pol Vidal Ribas i l'Arnau Sabater Rodríguez. Gràcies per ser avui amb nosaltres. Vosaltres heu passat a l'acció amb aquesta cançó Llàgrimes de sang. Expliqueu-nos una mica com neix i també una mica en relació amb això que estava comentant jo ara de quan diem els joves, us sentiu identificats en com els periodistes, la premsa en general, els opinadors parlen dels joves? Què hem d'entendre pels joves? De seguida em responeu. Deixeu-me presentar també a la Juliana Canet, que és col·laboradora nostra, influencer de 20 anys, la Clàudia Rius, periodista en cap de la redacció del diari Núvol, té 24 anys, i el Josep Maria Ententes, que és professor de Sociologia de la UAB. Gràcies també per ser amb nosaltres amb aquest intent de definir què és aquesta joventut que actualment ho mou tot. Ara també amb aquesta música combativa, no? Com definiríeu el concepte de jove? Què enteneu vosaltres per els joves que tantes vegades us citem? Qui vol començar? Va, Carles, per ser el... Vale, doncs, bueno, els joves simplement són... Pues... nois normals o noies normals, pues, que estudiem o treballem o fem el que sigui. I bueno, davant de tot el que està passant avui en dia aquí a Catalunya, doncs nosaltres, bueno, ells són un grup, jo sóc un altre cantant, que hem fet aquesta col·laboració. Sí. I bàsicament nosaltres tenim la nostra vida, però davant del que està passant no hem volgut callar, hem volgut posar el nostre granet de sorra, perquè creiem que algunes coses que passen no són normals i s'haurien de canviar. Flashy Ice Cream és el grup de trap, sí, de Sabadell. Sí. Exacte. Sí. Com neix aquesta cançó? Bueno, nosaltres realment estàvem fent el màster del nostre disco, que anàvem a treure la setmana passada, però que l'hem ajornat. I davant de tots aquests fets va ser un... hem de fer alguna cosa. O sigui, nosaltres fem música i el que podem fer és fer música. I llavors vam intentar plasmar una mica aquest sentiment d'indignació davant de la sentència i de tots els fets que han anat passant aquesta setmana. I ha tingut una resposta increïble. O sigui, sí, sí. Us ho esperàveu, sí, també, això? No, realment no. No. Bueno, vam dir, potser es viralitza una mica perquè és del tema d'actualitat, però ha tingut molta més resposta. O sigui, nosaltres el que vam intentar és no monetitzar, perquè no ens semblava ètic fer una cançó parlant d'aquest tema i monetitzar-la. Per això la vam penjar al seu canal, que no monetitza, de YouTube, i la vam penjar a Instagram TV, i ja està. Però davant de la resposta del públic, bueno, pues hem decidit penjar-la a Spotify i el que recol·lectem de la cançó, donar-ho a alguna... Bueno, algú que ajudi per la causa. Sí, rotllo Sanitaris per la República. En moltes ocasions, aquests dies, després de conèixer la sentència, hem parlat d'aquests joves que eren adolescents, quan potser a casa es parlava de que s'havia retallat l'Estatut, que s'havia aprovat al Parlament de Catalunya, i que any rere any havien viscut massives mobilitzacions a Catalunya en favor de la independència, una independència que anava creixent fins que l'any 2017 tots sabem el que va passar, i ara la sentència, no? Aquest és l'origen una mica d'aquest esperit combatiu de la joventut que tenim avui en dia? A nivell polític parlo. Ara ja miro ja el sociòleg de la taula. Sí, a veure, jo crec que aquest és l'origen i, a més, hauríem de barrejar-ho amb l'altre aspecte. Aquesta generació també és una generació que ja es va fer gran només coneixent la crisi com a normalitat. Pels que són més grans, la crisi va ser un canvi de context.
perquè va néixer cap a l'any 2000, la crisi és el que sempre han conegut. Llavors, és el context, diríem, de crisi de fons i, per altra banda, tot el procés independentista. I una mica són les dues coses que la cara, les cara veiem, no? I és gent que d'alguna forma va viure ja l'1 d'octubre, d'alguna manera, sense ser el protagonista principal, i ara és com l'emergència pública d'una nova generació, que és una cosa que passa molt sovint, eh? Cada X temps tenim una nova generació activista que apareix. Diuen en aquesta cançó, hem crescut en cada cop de porra i ara ens hem fet en totes les places. Mm-hmm. Com ho heu viscut? Sí. Vosaltres com veu viure, per exemple, l'1 d'octubre, el dia del referèndum? Sí, nosaltres, de fet, portem... Diria que som de les primeres generacions de joves que porten en mobilitzacions bastant pacífiques, que porten, vull dir, bastant de temps així. Tota la vida. I a partir tota la vida. Sí, de fet, diu, tota la vida. Diu el sí, vol. Exacte. I a partir de l'octubre va ser com un... Uau. Sí, això va d'una altra manera. A l'octubre, aquests joves que van veure com es pagaven a les seves àvies, o a les seves totalment. Mares, o pares, o que es pagaven a... Jo n'he de Sabadell, que bueno, és la nostra ciutat, i sí. Va ser... A la nostra llar. Sí. Clàudia, tu ets periodista i, a més, en el diari El Núvol heu publicat un retrat d'aquests joves, no? Que també ens interessava també la visió dels qui heu volgut aprofundir sobre aquest tema, que nosaltres avui, amb l'excusa d'aquesta peça de rap, doncs intentem traslladar als espectadors, no? També. Sí, nosaltres el que vam veure és que de seguida es posava un nom a aquests joves, es deia que eren, per una banda, o criminals, o per altra banda, qui estava a favor, no? Llavors, una mica el que hem intentat fer és buscar quin és el context de tot això. I quan tu parles amb els joves, molt sovint, més que una explicació política, el que et fan és una explicació cultural. Què és el que ells els agrada, quins són els seus referents, a què aspiren. Normalment això ve donat per la música que escolten, per les sèries que miren, per un munt de referents culturals. Aleshores, bàsicament, en aquest article de Núvol el que expliquem és això. El context cultural que es pot mirar d'una manera macro, que seria com els grans temes que preocupen aquests nois i noies, que són el feminisme, són també la llibertat de Catalunya en el cas del nostre territori, són la crisi climàtica, són molts temes, però també es pot mirar a nivell micro de les sèries, les músiques, tot el que escolten en el seu dia a dia. Uns joves que fins i tot, per exemple, ara parlaves de la crisi climàtica, però fins a quin punt ells... donen una lliçó als seus pares que potser no han viscut aquesta cultura en relació, vas dient que sí, aquesta sensibilitat, digue-li, del reciclatge, de moltes altres qüestions que hem anat aprenent sobre la marxa, però que vosaltres ja heu crescut amb això. No sé qui... Sí, bueno, a mi m'agradaria dir una cosa sobre això, que és que realment aquests joves han crescut amb... Com ells deien, en un context molt pacífic i molt mobilitzat i molt implicat per moltes coses. El que passa és que han viscut una doble realitat. Per una banda, els seus pares els ensenyaven, o les famílies de l'escola, els ensenyaven com calia ser respectuós amb el medi ambient, com calia ser pacífic, com calia tot. I per altra banda, es trobaven que la seva realitat era tot el contrari. És a dir, que a nivell polític la crisi climàtica no s'estava afrontant, que tampoc s'estava sent... No, o sigui que l'estat espanyol estava responent de forma violenta a les manifestacions uh-huh. pacífiques. Per tant, és com que hi havia un doble relat que rebien. Era tot alliçonament cap a ells i, en canvi, la realitat els hi demostrava una altra cosa. Deixa'm traslladar aquests joves que estaves definint a un altre estat. És a dir, si aquests joves els traslladéssim a Alemanya, quin esperit combatiu tindrien? Trobarien altres motius, altres excuses? O és que estem en un estat que és procliu perquè la joventut, en un moment donat a nivell polític, amb el que està passant, per exemple, surti al carrer i es manifesti? A veure, jo crec que veiem que a l'última dècada hi ha hagut mobilitzacions a tot arreu. Clar, a Catalunya hi ha especificitat en la qüestió de la independència, però a tota Europa, per exemple, on hi ha hagut polítiques de retallades, hi ha hagut mobilitzacions contra l'austeritat, i ara mateix veiem com, a nivell global, tot el tema del canvi climàtic està agafant molta força. De fet, aquí, a Barcelona o a Catalunya, la vaga pel canvi climàtic va ser molt important, però si comparem amb altres països del nord i del centre d'Europa, allà encara ha estat molt més gran. Per tant, és un dels temes que ara mou a gran part de la nova generació activista. O, si ara veiem, aquests dies estem molt ocupats amb el que passa aquí, però si pensem en Xile, en Equador, etc., és a dir, que hi ha un context general, no?, de crisi econòmico-social climàtica global i que això genera explosions socials aquí i allà. Juliana, com a influencer, també explica'ns una mica el teu concepte de la joventut, perquè ara que parlàvem de les mobilitzacions d'aquests dies, de les concentracions, hem vist fins i tot influencers que es feien selfies amb els contenidors que cremaven. Hem vist moltes històries que segurament que ens han sorprès molt. Intenta'ns explicar una mica la lògica de tot plegat.
El paper dels influencers en tot això, sí, vols dir? I també una mica tu, que has anat a les manifestacions, com ho has viscut? Sí. A veure, per una banda, el tema dels influencers, jo estic molt enfadada, perquè penso... Bueno, jo no em considero influencer, però bueno. Penso que és molt important posicionar-se, perquè qui no es posiciona s'està posicionant també. Clar. Llavors, si la Dulceida, que per cert va fer uns instastories dient em sembla injusta la sentència, no sé què, no ho hagués dit, vol dir que està a favor de la sentència. O així és com ho rep el seu públic. Per tant, és molt important posicionar-se i jo és una cosa que he fet sense por, perquè també crec que en però aquest cas... Però entens que la gent pugui tenir por? Detectes que hi ha por alhora per part, sí, dels influencers, clar, a posicionar-se? Sí, i és normal que et faci por, perquè al final estàs pots perdre seguidors, pots perdre possibilitats de campanyes publicitàries, bla, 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 bla. Però és que abans de la por... A mi em fa més por no ser lliure que no perdre diners, o que perdre... M'explico? O sigui, i jo, posicionant-me com m'he posicionat aquests dies, he guanyat seguidors, perquè gent que valora la veritat i valora que jo tingui els ovaris de dir, mira, jo penso que això que està passant és injust, i penso que no s'han de criminalitzar les joves que estan sortint al carrer, que són les filles dels baby boomers i que són les filles de la gent que està criticant aquest moviment. I que ens han ensenyat que ser pacífic no serveix per res. I estem responent a una repressió policial molt heavy i jo crec que quedar-se callat en aquesta situació, tenint una repercussió a les xarxes, és estar dient que et sembla bé tot el que està passant. Juliana Canet, acabes de dir ser pacífic no serveix de res. No, he dit que ens han ensenyat ens han que ensenyat, en aquest cas ser pacífic no serveix de res. Ens han ensenyat que en aquest cas ser pacífic no serveix de res. Tu creus que aquest és un sentiment compartit? Clar. I aplaudit, tu que ets influencer, és a dir que... Tu detectes que quan fas una declaració com aquesta, contundent, se t'aplaudeix això? A les xarxes, per exemple. Hi ha gent que no. En el teu entorn. Hi ha gent que no. Però sí, però detectes però que cada general, vegada més... Sí. Sí, perquè si tu tenies... Jo tenia 10 anys quan es va passar allò de l'Estatut. Si tu des dels 10 anys has anat veient que tu surts al carrer de forma pacífica, que tu demanes diàleg, que el teu país no sé què, i veus que no hi ha resposta a això, al final te n'adones o... Sembla que te n'adones que potser no és aquesta la sortida. T'has de quedar assegut mentre et pega un mosso o un policia nacional o la Guàrdia Civil, com vam fer l'1 d'octubre. Una de les imatges que, efectivament, en relació amb això que estaves comentant, Juliana, que crida l'atenció també és en el moment en què hi ha la repressió policial. Hem vist molts joves i noies, també moltes noies, que no es conformen i que es mantenen fermes en la seva posició. Que potser això... Fa uns quants anys no estàvem tan habituats a veure-ho. Hi ha també un canvi social pel que fa al paper de la noia combativa, sí, en aquest aspecte. Jo crec que hi ha les dues qüestions. Hi ha un canvi social en el sentit que cada cop més hi ha hagut més dones i més noies que han jugat un rol en els moviments socials i, a més, que hi ha hagut l'auge del propi moviment feminista, que és el gran moviment de la nostra època, i, per l'altra banda, el que hi ha una crisi de l'autoritat. És a dir, clar... També la lliçó de l'1 d'octubre és la lliçó de que tot un desplegament policial al final tampoc serveix per res. I això fa que tens la sensació com a mínim de victòria front a la repressió. I per tant, quan tu tens una sensació de victòria, almenys front a un dispositiu policial, fa que en la següent vegada que et trobes front a la policia, tens la sensació de tenir més força. Encara que sigui una mica una il·lusió, perquè en últims anys la força està de l'altra banda. Però aquesta idea de pensar que pots canviar les coses, al final, és molt important per poder-ho fer. Quan tu vols canviar alguna cosa, la primera idea és estar convençut d'això. Llavors, jo crec que també hi ha una crisi, diguem, de legitimitat de les institucions de l'Estat. I això també dona aquesta sensació, diríem, d'empoderament. Abans parlàvem, quan hem començat, de fins a quin punt els joves us sentiu identificats quan es parla de vosaltres amb el que es diu. Per exemple, quan es parla dels joves com els antisistema. Us feu vostre aquest concepte? Us identifiqueu o no? Si el sistema ha de ser així... Pues, jo crec que sí, pues sí. Que ens identifiquem. Punt, sí, clar que. Perquè, bueno, ara, o sigui, jo crec que ara amb les protestes que estan a venir, ha arribat un punt on s'està fins i tot difuminant, o sigui, sí, estem demanant la independència i per això estem sortint al carrer, però al final també ens estem queixant no només de la violència policial que està venint aquests dies, ni del que no ens deixin dialogar, ni res, sinó que també ens estem queixant del patriarcat, ens estem queixant de que probablement potser mai fins als 1000 anys no podrem llogar una casa digna perquè no tindrem els diners, perquè no hi ha sous com Déu mana. O sigui, ha arribat un punt que som joves, que estem farts, que estem fartes i que volem sortir al carrer i dir el que pensem i que la gent ens escolti. I com que ens han ensenyat que només s'escolta una sèrie de coses,
pues, així estem responent. Puc afegir una cosa a això? Normalment, quan es parla d'aquests joves, perquè surten al carrer i, com deies tu, s'enfronten a la policia, es parla d'ells com si fossin idealistes. Jo tinc la sensació que aquests joves estan sent més realistes que mai, perquè el que veuen clarament és que tenen davant un estat que no respon davant tota l'estratègia que s'ha fet servir fins ara. Quan aquests nens, que sí que tenen por i en cap moment estan idealitzant el fet d'enfrontar-se a la policia, perquè vaig entrevistar un noi que es diu Ferran i em deia que havia estat a les manifestacions, però que l'endemà, quan es llevava, pensava quina repercussió té el que he fet ahir la nit. Vull dir, ells són conscients, no són idealistes. Simplement han arribat a la conclusió de que tot el que els rodeja no es pot canviar de la manera com s'ha actuat fins ara. I busquen una altra manera de fer les coses que no té per què ser idealista, ni molt menys perquè ser tatxada de violenta en la seva globalitat. I si parlem del per què, vosaltres creieu que també o heu percebut o heu viscut amb la sensació de que cada vegada, a mesura que us anàveu fent grans, hi havia un retrocés de les vostres llibertats? Us ha arribat això d'alguna manera? Home, sí, per exemple, nosaltres en el cas que fem música, hem vist com rapers o gent que feia música i deia certes coses els han condemnat o els han intentat condemnar, llavors no és normal que jo, abans d'escriure una cançó, ja pensi en el que no puc dir. Exacte. Això ja és autocensura que ens han inculcat. Quan mires els 80, els grups de punk, i no n'hi havia cap mena d'autocensura i podien dir el que volguessin sense ser jutjats. Quantes vegades, escrivint aquesta cançó que estàvem sentint, heu pensat, per exemple, amb el Tònic? Bastantes, la veritat. De fet, hem comentat. Sí, sí. Heu comentat? Hem fet bromes fins i tot de ver on acabem, perquè ja on estem ha arribat pot un punt passar de tot. I em puc esperar qualsevol cosa. Quins versos o quins fragments de la cançó destacaríeu? En aquest sentit? Sí, amb això que estem comentant. Diria que de la meva part, poques. De la teva part, poques? Diria que sí. De la teva? Jo què sé, la de apreto el gatillo, que es pot malinterpretar, però realment és una metàfora, és un no tinc por. I estaré al carrer fins que em facin fora. Teniu por de les conseqüències del no tenir por? Òbviament que tinc por, però aquí estem per lluitar per la igualtat i la llibertat. I si no ho fem nosaltres, al final qui ho farà? I jo crec que tenim molta por, i jo em vaig a dormir cada dia amb por, pensant què els hi pot passar a les meves amigues que estan a primera fila, què li pot passar al meu germà que està allà, no sé què. Però al final jo crec que ens fa més por que tot segueixi com està ara, i que se'ns segueixi sense escoltar, i que se'ns segueixi oprimint de la manera que se'ns està oprimint. Doncs us volíem donar veu. Moltíssimes gràcies, Juliana, a la Clàudia, en Josep Maria, al Carles, al Pol i a l'Arnau, avui per ser el Tot es mou, amb aquesta peça tan combativa que ara estàvem escoltant aquí al programa. Fem una pausa i continuem amb molts altres continguts. Fins ara.